Entre un total de 92 participants, Anna Miquel Bono ha estat la guanyadora del Premi Illa de Menorca 2021 de narració curta que organitza cada any el diari Menorca i que acumula ja 28 edicions. Ho ha fet amb la seva obra Les persianes, mentre que Tempesta és el títol de la narració de Paula Begur, qui se n'ha enduit el guardó jove d'aquesta modalitat. Pel que fa al certamen de poesia, l'han guanyat els versos de Carles Minuchin amb una composició anomenada Blau. El lliurament d'aquests guardons ha tingut lloc a l'Auditori de Ferreries després d'una actuació d'aquest teatre juvenil del municipi.